punts de trobada són totalment essencials, totalment estratègics, perquè al final si no sumem experteses, si no sumem també necessitats, és impossible construir. Aquí participem empreses de tots els nivells, empreses industrials, empreses que treballen per l'administració, petites empreses, grans empreses, i aquesta transversalitat ens dona molt coneixement del que fan els altres i que puguem veure de forma més global tot el sector del food service. És una manera idònia per poder establir sinergies amb altres empreses col·laboradores i associades del clúster. Aprendre a compartir i també anar perfilant quines estratègies de futur tenim com a sector. I amb els grups de treball és on realment a l'hora d'aportar idees o projectes es pot aprofundir una mica més. Per tant, jo crec que la participació dels membres del clúster són benvingudes sempre que hi hagi un esforç sobretot per aprofundir en coses i en problemàtiques que tenim. I realment intentar traduir-les a la realitat, però amb un procés, o mitjançant un procés on tots els que ahir estaven proposant aquestes idees també participin construint-les. Si no, no tenen sentit. Un tema d'aprenentatge general i un tema de veure que estàs dintre d'un col·lectiu, i això crec que pot ser bo per tots. Jo crec que estem assumint diferents reptes aquest any 2025, en sostenibilitat, en digitalització, la intel·ligència artificial. Cada cop adaptar-se més a les necessitats del client i cada vegada, en definitiva, personalitzar més l'oferta de cara. Com ens hi sumem de la millor manera a nivell també de coherència, ètica, tenint en compte tota la diversitat i tot l'equilibri dels diferents agents del sistema agroalimentari, etc. I finalment també tenint en compte, per suposat, la persona que al final també forma part d'aquest sistema. I és primordial tenir en compte que Catalunya és la regió aquest any 2025 per excel·lència a nivell mundial, la regió gastronòmica. Això ho hem de potenciar i totes les eines que tinguem al nostre abast ens han d'ajudar a aconseguir-ho.